Hi ha persones que arriben, molt abans que tu ja hi fossis. D'altres les veus venir perquè tu ja ets aquí. I d'altres que les sents arribar perquè encara no ets allà, no. I també persones que mai no coneixeràs, tant del futur com del passat. Persones que per desgràcia se'n van abans d'hora. I venim a aquest món per anar-nos-en, però el millor que et pot passar és que riguin quan arribes i que plorin quan te'n vas. Però tu sigues tu mateixa i no tindràs cap pressa. Res no dura mai per sempre. I qui és qui? Aviam, per dir què és què? Immòbil tot no seria res i no podríem fer cançons. La mort és un canvi, però el canvi és vida. I per què venim a aquest món? Per anar-nos-en. Ai, però el millor que et pot passar és que riguin quan arribes i que plorin quan te'n vas. Que riguin quan arribes i que plorin quan te'n vas. Sare, moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres al Tot es mou, interpretar-nos aquesta cançó tan bonica, Venim a aquest món, Sí. que m'han comentat que la vols dedicar. La volia dedicar a totes les víctimes del Covid-19. I tant que sí, que són moltíssimes, amb 21.000 morts ja, ara que estem vivint el primer any de pandèmia. Sí. Gràcies per ser avui aquí. A vosaltres. Tot es mou. Que vagi molt bé.